El 1941 va entrar al Conservatori Superior de Música del Liceu i aquí va començar una història d'amor especial amb el Liceu. El 1955 feu el seu primer recital públic al Palau Güell. L'esperit de Gaudí deuria gaudir de valent. El mateix any actua també al Teatre Fortuny de Reus i al Teatre Principal de València. Una petita gira que seria un tastet de les que vindrien, les quals serien del tipus estrella del rock. Va esdevenir una de les cantants permanents a l'Òpera de Basilea. Hostes vingueren que de casa ens tragueren. El 1959 va debutar a l'Òpera de Viena. Els vienesos tenien bon gust. El 1962 va debutar al Liceu. Per fi. Més endavant, el seu reconeixement internacional va ser aclaparador. I amb raó.